Calafell. Sobre un turó de la costa, mil anys fa que està dempeus. Controla tot el que el vira i guarda sense parar. Vigila el trànsit dels vaixells, que és el castell de Calafell. Així comença una bandera fantàstica, preciosa, que bueno, Rafael Romeu, en conjunció amb una altra persona que ara ens explicarà, van estrenar recentment dintre de les festes majors de Calafell, o festa major del poble en aquest cas. Amb el Rafael Romeu, avui doncs, podem parlar de moltes coses, podem parlar d'història, podem parlar d'art, com el gran pintor que és, podem parlar també de moltes inquietuds del nostre municipi i també podríem parlar molt del mar, aquest mar que tu vas tenir tan a prop i tens sempre ben present. Amb el Rafael Romeu, sense posar-li cap nom ni cognom de qualsevol activitat, perquè és d'home realment polivalent. Però voldria començar, Rafael, benvingut aquí a la Balma. Mira, precisament de la Balma també deies que tenies alguna cosa a dir, no? Sí, perquè certament, aquí a Calafell, d'una cova, no en diem, no acostumem a dir-ne Balma, i per això tenim la Mare de Déu de la Cova, no? En canvi, a Zorita del Maestrat, hi ha la Nostra Senyora de la Balma, precisament, perquè allà en diuen més Balma que cova, no? I si el dia que puguis, visita el santuari de la Mare de Déu de la Balma, perquè t'agradarà que està situat en un lloc idíl·lic. Vés-hi, t'ho recomano. Doncs ho recomanem als oients. Com podem veure, ja que estem a la Balma, som a la Balma, doncs amb el Rafael Amú comença parlant del nom d'aquest programa que es diu La Balma. Jo, el nom de La Balma realment em va quedar com La Balma de la Graiera, aquesta cova doncs, que tenim a la zona de la Cobertera, al carrer de Bellvei, Sí. I que vam agafar un nom genèric que doncs, la gent també el va acceptar molt bé, no? I per tant, volíem començar així, Rafael, parlant d'aquesta Balma, ja sabem que a Zorita del Maestrat, a Terres de Castelló, sí. A les terres del Ximo Puig, el president de la Generalitat Valenciana. A 15 quilòmetres de Morella, per situar-nos, més bé. Molt bé. Rafael, parla'ns d'aquesta manera, el castell de Calafell. Comencem per aquí. Bé, escoltant una cantada de veneres, vaig pensar, és llàstima que no hi hagi una venera dedicada al castell de Calafell. Que és l'emblema del municipi. És l'emblema. El de més, jo vaig estar treballant durant 25 anys ininterrompudament com a secretari del patronat del castell. I el castell és un lloc o és un emblema que jo estimo moltíssim. Ja des de petit, que hi anàvem a jugar. Després, quan jo tenia 15-16 anys i tenia vacacions a l'estiu, vaig començar a fer de guia del castell, perquè en aquell temps, en els anys 60, i venien aquí a Calafell doncs, molts alemanys, molts anglesos, molts francesos, holandesos, etc. I aleshores vaig dir, és llàstima que tinguem el castell tancat. I vaig demanar les claus amb el senyor rector i tots els matins que podia pujava al castell i feia una mica de guia del castell. O sigui que puc dir que he estat el primer guia de Calafell, oficial. Extraoficial del castell, un castell que realment potser és el gran desconegut per molta gent, tot i que està ben visible. Bé, aleshores, aquest amor que tinc pel castell des de sempre em va doncs, fer pensar de si s'havia de fer una venera. I vaig arribar un dia a casa després d'una cantada de veneres, em vaig posar, vaig agafar paper i llapis i vaig dir, vinga, ara a veure si em surt. I en una hora vaig redactar el text de la venera del castell de Calafell, no? Això sí que és inspiració, Sí, no, realment estava inspirat i tenia ganes de fer-ho. Aleshores, aquest text que vaig fer el vaig ensenyar amb el meu amic Xavier Jorba, que ell és compositor de música, viu a Vilanova, però fa de professor aquí a Cubelles. Ja havíem tingut alguna altra relació, com la sardana de la Mare de Déu de la Cova, etc. I aleshores li vaig dir, Xavier, mira, t'envio aquest text, què et sembles si li poses una música per fer una venera? I li va agradar l'idea, li va agradar la lletra i sí, i al cap de 15 dies ja m'enviava la melodia, l'àudio de la música que va fer. Aleshores, em vaig posar en contacte amb els de Veles i Vents, ho van estar doncs, assajant un parell de mesos
I el dia 12 de juliol, amb motiu doncs, de la cantada de veneres que sempre fan tradicional per la festa major de dalt al poble, van fer l'estrena. I realment la plaça estava plena de gom a gom. Es va haver de repetir diverses vegades, no? I van repetir un parell de vegades la venera perquè va agradar moltíssim, no? Bé, doncs una venera que ja han llegit el petit primer pàrraf d'aquesta venera i que segueix dient bots, bergantins i goletes han passat i han feinejat. Tot era un anar i venir. No hi ha roca més segura de pirates i ventura sota el castell de Calafell. Exactament. Això demostra el teu amor pel teu castell, eh? Sí, sí. I et diré ara una novetat que encara ningú no sap, que aquesta lletra, que la van fer bàsicament per ser cantada com a venera, per un grup de veneres, hem retocat una mica la lletra i el Xavier ha fet una adaptació a quatre veus per ser cantada en coral. Això vol dir que hi havia la coral d'aquí i també l'interpretarà. Sí, sí. I aleshores ja ho hem passat al director de la coral, li ha semblat bé, i ara doncs tot serà que ara al començament de curs, ara al setembre, comencin a assajar i no sé quan es podrà cantar, però espero que ben aviat. Jo suposo que abans del mes de desembre potser ja podrem tenir una audició de la venera al castell de Calafell. Jo aquest he retocat una mica el text i l'he fet una mica com més un poema patriòtic, però jo crec que agradarà també igualment. No? Bé, cal dir que doncs, això fa referència també a aquests gotjos fantàstics tan bonics que hi ha de la Mare de la Cova del Castell de Calafell. O sigui, podríem dir, un seguit de coses importants dedicades al castell. O sigui, que no és com fa 30 anys o 40 enrere que ningú se'n recordava el castell. Inclús té els gotjos, té ara la sardana, té, en fi, moltes coses importants, no? Sí, jo crec que tot això doncs, ajudarem una mica a ressaltar aquest monument emblemàtic que té el poble de Calafell. Abans em parlaves dels teus 25 anys com a secretari del patronat del castell de Calafell. Sí. Com està el patronat actualment? Mira, el patronat, precisament quan jo portava 25 anys, hi va haver un regidor que es va empenyar en dissoldre'l i va fer tot el que va poder per acabar amb la vida del patronat. I aleshores ara s'ha creat un organisme municipal que és el que porta tot el tema dels monuments. Però el patronat va fer molta feina i anàvem amb molta il·lusió. Teníem cada mes reunió, ens ho passàvem molt bé i certament vam fer una gran feina que potser no sé si algun dia es podrà valorar. No? Es deia patronat del castell, però la vostra preocupació era la cultura en general. Sí, i tots els monuments, o sigui, la Ciutadella Ibèrica, l'Ermita de Segur, etcètera. O sigui, tot el que fos la cultura de Calafell. I la cultura de Calafell, com la veus ara, Rafael? Perquè també hi ha hagut moltes coses darrerament. La cultura de Calafell. I la regidoria de cultura. S'aguanta amb pinces perquè és que fins i tot han suprimit la regidoria de cultura, ja em diràs tu. Com s'entén això? Jo no ho entenc, però suposo que hi ha altres persones més intel·ligents que jo que ho entenen, no? En fi, esperem que realment, culturalment, el que passa que per molta política que hi hagi, la cultura sempre prevaldrà i la cultura, i a més, Calafell és un municipi carregat de cultura. Evidentment, i persones molt cultes, i té un llegat del poeta Joan Nin, i té el llegat del Carles Barral, etcètera. I, suposo que algun dia, ja vindran tiempos mejores. Vindran uns temps millors, sí. Rafael, vull també parlar amb tu, perquè el temps se passa volant, de la teva vessant com a pintor. Tu ets un home que també tens un llarg recorregut i, a més, molt valorat, molt reconegut. Inclús jo vull agrair-te que amb el darrer Info Calafell, aquest diari local que tinc el gust de dirigir, vas incloure, com no, una aquarel·la dedicada al castell. El castell, evidentment, perquè ja et dic, és l'emblema que jo m'estimo, i el castell, he pintat tants quadres del castell, ja sigui a l'oli, ja sigui a l'aquarel·la, que és que ja arriba un moment, no sé de quin angle pintar-lo, no?
perquè ja n'he pintat tantíssims. Pensa que porto 40 anys dedicant-me a la pintura, i esclar, amb 40 anys doncs, he pintat el castell de tots costats, i no tan sols per gent de Calafell, sinó que el castell de Calafell, doncs, quadres del castell, s'han vengut a Saragossa, s'han vengut a Madrid, s'han vengut a Aranjuez, i s'han vengut, bueno, fins i tot a Alemanya, sé que hi ha algun castell de Calafell. Bé, però a part del castell, suposo que has pintat mil i un llocs de Calafell i de més enllà, no? Sí. Quins són els llocs que tu més valores, que has pogut pintar i que sé que, doncs, que la gent aprecia tant? De Calafell? Sí, però... de Calafell, no, de Calafell, per bueno, exemple. I de fora també en podem parlar, clar. De Calafell, tret dels entorns del castell, la veritat és que les barques de pesca van anar desapareixent i ja no hi ha tema. He pintat el bot salvavides, no? Que... Ai, el bot. El bot salvavides, que ja, segons tu, feia aigües ara últimament, no? Així ho fas constatar en l'info Calafell d'aquest últim. Sí, sí. Bé, doncs el bot salvavides, he pintat també diferents quadres del bot salvavides, vaig pintar també la barca del Carlos Barral, però la veritat és que a Calafell se m'acaben una mica els temes. Aleshores, tinc d'agafar i tinc d'anar-me'n una mica, doncs, no sé, cap a l'Ametlla de Mar, cap a, no sé, cap al port de Sitges. Tinc d'anar a buscar altres sempre temes. Sempre a llocs de marítims? Sempre sí, m'agrada molt, perquè les marines és un tema agradable, és un tema gratificant, i la veritat és que, doncs, no sé, totes les marines que pinto normalment doncs, surten, no? I per això doncs, m'hi sento animat a pintar marines. Quantes exposicions has fet al llarg de la teva vida com a pintor, Rafael? Més de 80. I on has fet? Doncs n'he fet per tota la geografia d'Espanya, evidentment, no? Uh-huh. Sí. Realment, doncs, jo no sé, el Rafael és molt conegut i estimat i apreciat al poble, pel tema que dèiem de la història, pel tema de ser un gran pintor, pel tema de ser un home inquiet, no? Però també jo sé que ets un home crític a moltes coses del municipi. Alguna vegada també hi ha alguna cosa que t'agrada i sols dir-ho clarament, no? Sí, el que passa que amb les crítiques és això de que si vols perdre les amistats, digues les veritats. I aleshores, esclar, també és un tema que em sap greu moltes vegades de dir-ho massa així a boca de canó, perquè... les amistats llavors es trontollen, i en un poble sempre més o menys has de conservar les amistats perquè les trobes dia a dia pel carrer, no? Rafael, tampoc podem oblidar el teu pas durant també molts anys, crec que va ser 25, 20, ara ja m'ho diràs tu, al Club Nàutic de Calafell. Sí, va ser un home també que vas tindre una activitat molt certament intensa també amb els grans temps del Nàutic. Sí, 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 certament el Nàutic de Calafell també hi vaig treballar durant 25 anys. O sigui, que sempre quan celebro el 25è aniversari, llavors, sigui per un motiu o sigui per un altre, llavors ja ho deixo córrer, no? Doncs sí, vaig treballar al Nàutic de Calafell, vam fer allà campionats d'Espanya, campionats de Catalunya, hi havia moltíssima activitat, sobretot amb vela lleugera, en temps del president Francisco Sastre, va ser una època durada, però totes les coses doncs s'acaben, i evidentment doncs també es va acabar aquella trajectòria, i l'any 2000, precisament al començar un segle nou, vaig deixar doncs l'activitat aquesta de secretari del Nàutic de Calafell. Realment, poble, platja, mar i sinat humans. Sempre tens el municipi ben pamat, eh? Sí, sí. D'aquí ara estem aquí al port de Segur. Aquí també tinc uns bons records, perquè precisament quan es va fer la inauguració em van encarregar que pintés un quadre d'aquí del Port de Segur que l'Ajuntament de Calafell va regalar amb el conseller Joaquim Nadal, persona que va estar molt agraïda del quadre, i fins i tot a l'arribar a casa seva em va trucar personalment per donar-me les gràcies, ja que aquí jo no el vaig poder saludar personalment, però aleshores em va trucar per telèfon. Ell coneixia, bueno, va demanar el meu telèfon perquè ell és de Girona, sí. I a Girona jo havia fet moltes exposicions a la Galeria El Claustre de Girona,
Suposo que allà doncs, li van donar el telèfon i em va trucar per donar-me les gràcies del quadre, que li va agradar moltíssim i espero que el tingui penjat en algun lloc de casa seva. De ben segur. Rafael, no vull acabar la conversa sense que em parlis d'algun projecte que tinguis a curt plaç. Projectes, moltíssims, moltíssims projectes, però els projectes diu que val més no dir-los perquè si els dius després no surten, no? Molts projectes. Jo ja saps que, mira, el projecte que tinc ara més immediat és fer-te un article pel mes del número de setembre, sí? I després ja en tinc un de pensat pel mes d'octubre, que espero que el de mes d'octubre t'agradi, també suposo que t'agradarà el de setembre. Sé que agrada moltíssim. El mes d'octubre dedicat a Colom. I, o sigui, dic unes coses de Colom que potser doncs, les tindràs com a novetat. No em diràs pas que Colom va néixer a Calafell. No, no, això no hi ha, encara no, la meva investigació no ha arribat lluny, però doncs espero que t'agradi, perquè el de més, el títol serà El gall d'indi. Ah. I no et dic res més per deixar-te en suspens, perquè doncs llegeixis... Però puc intuir per on te vagin les coses. Llegeixis l'article del mes d'octubre. Rafael, no, perdona, sí. Tu sempre acabes els teus articles a Info Calafell i les teves col·laboracions fent un pensament o una frase cèlebre. Vinga. Sí, sí, m'agrada. Doncs vinga, en quina acabaries avui? En quina acabaria? T'agafo així en fora de joc, però acabem ja, a veure. Bueno, més que pensament, mira, jo m'he dedicat, em vaig dedicar també molts anys, una de les meves facetes que no has mencionat aquí, és la publicitat. Jo vaig estar treballant, vaig estar estudiant i treballant publicitat a Barcelona, i em vaig dedicar, no vaig arribar als 25 anys, però van ser menys, van ser només uns 15, però et acabaré amb una frase publicitària, que és, si vols arribar vell, passa l'estiu a Calafell. Molt bé, escolta, això sí que és fer pàtria. Esperem que cap polític se la faci seva a la propera campanya electoral. Amb el Rafael Romeu. Com podem veure, pintor, historiador, artista i, a més, publicista. Publicista, sí. Rafael, gràcies per acompanyar-nos. Bueno, gràcies a vosaltres. Amb el Rafael Romeu, amb aquesta primera balma de retorn després de l'estiu, i ara vindrà moltes més perquè la temporada promet ser més que interessant. Des de la balma i des d'aquí, des de la gòndola, amb aquesta terrassa, aquest lloc privilegiat, aquí davant del mar, aquí al port de Segur de Calafell, ja saben que la balma s'emet aquí en bones temporades i la gòndola i la seva propietària, l'amiga Sandra, que sempre ens acull de meravella, els espera aquí en un restaurant italià, pizzeria, amb la seva barbacoa, amb aquesta terrassa xilau i també menjars per grans, petits, per sogres i per nets, per tothom. Tothom queda bé i realment doncs, és un lloc que recomanem. La balma i la gòndola, dos nous associats. I avui, des d'aquí, amb el nostre bon amic Rafael Romeu, que hem tingut el gust de retrobar. Gràcies i fins a la propera entrega de La Balma des de Canal Calafell.